la llei Goda només portarà la divisió i la guerra. És un home fort. Sí, el meu germà és un home fort, però està molt malalt. Jo, Ramon Borrell, prenc la decisió de llegar el govern dels comtats de Barcelona, Girona i Osona a la meva estimada esposa Ermessenda i al meu fill, Berenguer Ramon, perquè n'exerceixin junts el govern. Vull que siguis bisbe de Vic. M'envia el comtuc d'Empúries. Us comunica que ahir al vestre ell i els seus homes van entrar a l'Alou d'Ullastret. Les ordres estan anul·lades. Treu d'això. Convocarem un judici. Pensava que el comte Uc és un home ofès, però no està tot perdut. Uc t'estima. I això ho puc entendre molt bé. Els assumptes del cor no volen pressa. Acato la sentència. T'agradaria que estigués sempre a prop teu? Per salvar-te dels perills? M'agradaria. Puta! Cap d'aquests homes reconeix la potestat d'Ermessenda. Enfronta't a la teva mare i et restituirem el lloc que pertany per dret i per herència. I què és el que pretens? El llegat que em va deixar el meu pare. El teu pare ens va deixar el govern a tots dos. I qui l'ha exercit fins ara? Només tu! Has perdut l'oportunitat de fer un bon casament amb Estefania. Estefania no feia per mi, mare. I Ermessenda fa per tu? Ermessenda! Què passa? El teu fill s'ha aixecat contra tu. Qui l'acompanya? El comte d'Urgell i les seves tropes amb qui ha signat un acord. Però el gruix de l'exèrcit està format per alguns barons de Barcelona i d'Osona. I un d'ells és Unifred, senyora. Un traïdor al Consell. Com ha pogut passar? No és moment de lamentar-se. Hem de prendre una decisió. Senyora, et demano permís per anar a Girona a parlamentar amb Berenguer. Crec que li podem fer reconsiderar la situació. Aconseguiries que rendís sense condicions? Potser si li fessis alguna concessió. Al cap i a la fi també és comte de Barcelona. Així què he de fer? Cedir davant d'una demostració de força? Cedir no, senyora. Negociar com has fet sempre. L'ha aixecat en armes. Si em limito a negociar, qualsevol baró dels comtats creurà que pot aixecar-se contra mi amb total impunitat. Tothom entendria que en aquest cas fossis més indulgent. És el teu fill. Precisament perquè és el meu fill. He de donar exemple i demostrar que sóc capaç de plantar cara als meus enemics, encara que siguin de la meva pròpia sang. Així doncs, senyora, què hem de fer? Enviaré algú a parlar amb Berenguer. Però no per negociar, sinó per exigir-li la retirada incondicional. I no seràs tu, Oliva. I anirà Roger de Tosni amb el seu exèrcit. Saps què significa això? Conec el meu fill. Ha provocat perquè vol saber fins on sóc capaç d'arribar. Però sap que no hi té res a fer davant dels normands. Quan els vegi arribar, es farà enrere. Quan Berenguer et vegi arribar a Girona, llançarà l'espasa. Si sap el que li convé, la llançarà. Crec que sigui tan estúpid de voler enfrontar-se als meus homes. Berenguer és un bon home. Mai s'ha entès amb la mare, però no ha fet res de dolent. Et sembla prou que s'hagi aixecat contra ella? La teva mare ja no pot creure en ell. Necessitarà algú qui deposita la seva confiança. Només has de fer que rendeixi. Només això, res més. Tinc l'oportunitat de demostrar-li a la teva mare que pot comptar amb mi. Així que faré el que hagi de fer. Mare! Estefania! Has d'impedir que Roger s'enfronti a Berenguer. Què vols dir? És que Roger torni, que no arribi a Girona. Calma, filla. Confia en el teu marit. Tempo que passi una desgràcia. No l'hauries d'haver enviat. Roger és un soldat i Berenguer no sabrà defensar-se. És perillós, és perillós. Calma, filla, calma. Ermessenda, t'hi jugues la vida. Et penses que em fa por? Porto un missatge a la comtessa Ermessenda. T'ordena que deposis les armes i tornis immediatament a Barcelona. La teva mare no ha volgut cedir. Serà millor que ens retirem. No podem guanyar els normands. Li pots dir a la comtessa que no penso retirar-me. Senyor, si no compleixes les ordres, em veuré obligat a atacar. Senyor, no ho facis. No em fas cap por, Roger. Les nostres forces estan igualades. Potser en nombre d'homes. Però no encoratja. Els normands no hem perdut mai una batalla. Els teus guerrers són mercenaris. Només lluiten per diners.
Els meus homes lluitaran pel seu honor. Vigila el que dius, germà. Podries ofendre'm. Si tan ofès estàs, germà, defensa el teu honor. Enfronta't amb mi en un combat singular. Deixis aquest món en pau amb tu mateix. Et penedeixes d'alguna cosa? Vols dir unes paraules abans d'entrar al regne del Senyor? Em penedeixo de no haver estat al compte que el meu pare hauria volgut. Per què m'ho has fet? M'he enfrontat a tu tantes vegades i ara em castigues! Era el que havia de fer. Però si hagués mirat d'entendre'l més bé... Mai no vaig deixar que s'expliqués, no li vaig donar l'oportunitat. Com podia prendre bones decisions si no el vaig preparar per governar? Si hagués escoltat Oliva, l'hagués enviat a pactar. He enviat el meu fill a morir. Ja no el veuré mai més. Mai més. He comès el més horrible dels pecats. No em mereixo el perdó. Quin dret tinc a la felicitat després del que he fet? Pagaré.
Pagaré pels meus pecats, senyor. No puc tornar a ser feliç mentre visqui. No em permetré el plaer de la felicitat. Fill. Et vaig enviar a pactar una retirada, no enfrontar-te en combat. M'hi vaig veure obligat, senyora. Jo et representava i quan Berenguer em va desafiar, també desafiava la teva autoritat. Havia de defensar el teu honor. Complia les teves ordres. Senyora, vas actuar com corresponia a la teva posició. Per això vull que sàpigues que et respecto i que pots confiar en mi ara i en el futur. No caldrà. Ja no necessito els teus serveis. El nostre acord ha acabat. No t'he servit bé, senyora. Vaig fer venir per frenar les aspiracions del meu fill. Ara, que ell és mort, la presència del teu exèrcit és innecessària. Senyora, quan vaig arribar a Barcelona només era un soldat a qui pagaves pels seus serveis, però ara formo part de la teva família. Sóc el marit de la teva filla. El matrimoni queda anul·lat. Estefania ja no és la teva dona. Dispensa'm, senyora, però em necessites. Tens molts enemics i els meus homes encara poden ser-te útils. I amb mi podries tenir un bon conseller. Trobaries la confiança i la lleialtat que el teu fill no et va donar mai. Ni tu ni ningú no pot donar-me res del que ara necessito. Vull que demà mateix tu i els teus homes abandoneu Girona. M'has perdut, mare. Has enfrontat el meu marit al meu germà. M'has perdut per sempre. No te'n pots anar amb Roger. Va accedir a casar-se amb tu només per acostar-se al tron. Potser sí, però tu li vas fer creure que podia fer-ho. No t'estima. Si t'hagués volgut amb ell, se t'hauria emportat. Queda't, Estefania. Et buscaré un altre marit. Un home bo que t'estimi i que pugui fer-te feliç. No vull un altre marit. No vull que em manipulis més. Me n'aniré a un convent. I no ens tornarem a veure mai més. T'odio, mare. Senyora, l'únic que puc demanar-te és clemència. M'he equivocat. He pecat de cobdícia i d'ambició i he volgut posseir allò que no és meu. Però sé que ets una governant justa i espero que em puguis perdonar. Et dono tot el que és meu. Les terres, l'or, els castells que pertanyen a la meva família des dels meus avantpassats. Sé que he traït la teva confiança, però em vaig deixar arrossegar per les pretensions del jove Berenguer. Com goses dir el nom del meu fill? Ell que et va estimar tant i et va fer tant de cas. No ets capaç d'honorar la seva memòria. No cal que m'ofereixis ni terres ni castells. No et pertanyen des del moment que vas decidir enfrontar-te al poder comtal. Quedes desterrat. Peregrinaràs fins a Jerusalem i prego a Déu que no em puguis tornar mai més. No ens podem casar. No cal que pensis ara. T'has de refer. I jo puc esperar-me tant com vulguis. No m'has entès. Et dic que no em casaré mai amb tu i ja està decidit. Ara no és el moment de prendre decisions. Estàs trastornada i és normal. Deixa que passi el temps, que les coses tornin al seu lloc. El temps no canviarà res.
Penses que no sóc digna de casar-me amb tu? Potser abans no era ningú, però ara sóc el vescomte de Barcelona. El teu rang no hi té res a veure. Doncs així de què tens por? No tinc por! Sé que fins ara he portat una vida inútil. No m'importava res ni ningú, però he canviat perquè t'estimo. He canviat. No t'he demostrat, però, que pots confiar en mi? Vés-te'n, sisplau. Si no vols casar-te amb mi, ho entendré. Però no m'apartis del teu costat. Sé que m'estimes. No t'estimo. T'ho prego, no em deixis. Ho sacrificaré tot. Seré només un ombra, si és això el que vols, però no em deixis. No em deixis. Vés-te'n! Digue'm almenys per què. Necessito saber per què. No t'he de donar explicacions. Sóc la comtessa i tu m'has d'obeir. Sóc la comtessa i tu m'has d'obeir. No. Creus que tens dret a manar sobre tothom, però a mi no pots donar-me ordres. Perdràs l'amor de tots els que t'estimen. I moriràs sola. Comtessa. Els he perdut a tots dos. Germà, em costarà molt privar-me de la teva companyia i dels teus consells, però els gironins han de saber que compten amb nosaltres i ningú tret de tu no pot representar-me en aquesta ciutat. Sempre m'has dit que havíem d'acabar la catedral nova. Ara és el moment de fer-ho. Construirem una catedral com no s'haurà vist mai en tota la cristiandat. I potser llavors Déu em perdonarà els pecats. T'agraeixo que vinguessis a Girona. No m'has d'agrair res. Berenguer era el meu nebot. Ara que Santa Cecília torna a ser teva, te n'hi aniràs a viure, com em vas dir. Aquesta és la meva intenció. O potser vols que em quedi a Barcelona. Ets lliure de fer el que vulguis. Fa temps em vas retenir per força. Si m'ho haguessis demanat, m'hauria quedat de bon grat. Llavors et vaig fer quedar perquè Estefania et necessitava. Però ara? Ara ets tu la que em necessites. Déu sap que viure amb tu pot ser un turment. I que més d'una vegada m'he de contenir per no escanyar-te. Però jo també sé què és perdre un fill. I no et deixaré sol un moment així. Potser algun dia me'n tornaré a Santa Cecília. Però jo decidiré quan. Renunciar a l'amor per castigar-te és pecat de superbi. Vols ser més severa amb tu mateixa del que seria Déu. Ell ja t'ha perdonat per haver-te equivocat amb el teu fill. Jo no em perdonaré mai. Això et farà infeliç. I no tornarà a la vida, Berenguer. No em mereixo la felicitat. El meu deure són els comptats. Tota la resta són coses que hauria de saber deixar de banda. Gislabert ha estat un caprici infantil, una feblesa. No m'ho puc permetre. Ernest, no es pot passar per damunt de les passions. Quan ho entendràs? Formen part de tu. Sense elles no existeixes.
T'he fet cridar perquè necessito que em facis un servei. El comte d'Urgell s'ha aixecat contra mi. L'he de lligar a la casa comtal amb una aliança que impedeixi noves revoltes. Tu ets vescomte de Barcelona. Penso que és convenient que et casis amb la seva germana Constança. El comte d'Urgell ha acceptat la proposta i t'espera per celebrar el matrimoni tan aviat com sigui possible. Sortiré aquesta nit cap a Urgell, tal com la comtessa m'ordena. Desitjo que el teu matrimoni sigui feliç i que Déu el beneeixi amb molts fills. Sols tu i jo. Però amb tu ho faré bé. No m'equivocaré. Elisabet. Vull que a partir d'ara em diguis àvia, perquè això és el que seré per tu. Mireu-lo bé. Aquest és el meu net. Ja és major d'edat i s'ha casat. Du el nom del seu avi, com ell serà el millor dels comtes. Us demano que confieu en les seves decisions com jo mateixa hi confio. Perquè a partir d'ara, el comte Ramon Berenguer governarà al meu costat els comtats de Barcelona, Girona i Osona. Tot això és obra teva, Ermessenda. Gràcies a les teves dotacions hem pogut recórrer el món i trobar tots aquests documents. Aquest recull la ciència dels sarraïns i d'altres són traduccions sarraïnes d'obres dels antics grecs. Nosaltres els copiem i mirem de preservar-los per les generacions futures. També he fet recopilar una crònica dels comtats des del temps de Guifré. La feina que feu aquí és un patrimoni més important que cap conquesta militar. Només som nans damunt les espatlles de gegants. Accepta aquest modest regal. Són algunes oracions que ha escrit aquest humil nan. Els joves barons d'ara ja ni es prenen la molèstia d'aprendre a llegir ni a escriure. Només els interessa fer-se rics i lluitar. Estan posseïts per la febre de l'immediat. No volen aprendre dels que van viure abans que ells, ni els preocupa deixar un llegat pels que vindran darrere seu. Potser si sabessin llegir, serien capaços d'entendre la llei. Cada vegada té menys valor pels barons. No respecten ni les propietats de l'església. Fins i tot pretenen quedar-se a les terres dels monestirs. Hem tingut enfrontaments aquí a Cuixà. Com a Sant Cugat. Què ha passat a Sant Cugat? Mir Geribert els ha portat a judici per reclamar les terres de Calders. Fa anys que els del Penedès litiguen amb Sant Cugat per aquestes terres i en tots els judicis s'ha demostrat la propietat del monestir. Què n'esperen treure d'un nou judici? Aquesta vegada és diferent. Mir Geribert no ha acceptat la sentència. Ha dit que si no li reconeixen la propietat se l'adjudicarà de tota manera. Avia, el Consell ens espera. Hem de parlar de l'assumpte de Mir Geribert. Ara no em va bé d'anar-hi. Per què no hi vas tu sol? Vols que presideixi el Consell? I per què no? Segur que estaré d'acord amb el que decideixis. Molt bé. Doncs quan surti vindré a explicar-t'ho. Des de quan no vas al Consell? El comte de Barcelona mereix certa autonomia, no et sembla? I tant. Del que no estic tan segura és que la comtessa de Barcelona, Girona i Osona sigui capaç de donar-li. Doncs no tens motius per dubtar-ne. I jo ho celebro. Però serà la primera vegada en molts anys que no vas a un consell. Com molt serà,
Senyora. Com ha anat el consell? Francament bé. I Ramon? Què vols dir, senyora? Era la primera vegada que assistia sola al consell i seria normal que... Només volia saber com ho ha fet. Estava segur d'ell mateix. Us ha sabut contenir? Sí, senyora. Ho ha fet amb agilitat i educació. Ha escoltat, s'ha deixat assessorar i ha replicat amb seguretat quan no estava d'acord amb el que sentia. En definitiva, s'ha comportat com un conte, que és el que és. Anirà ell mateix a parlar amb Mir Geribert? S'ha mostrat molt segur de poder obligar-lo a fer un nou judici i acatar la sentència. Interessant. Hi estàs d'acord? Clar, com no hi hauria d'estar. És el meu net, comte de Barcelona. Què et sembla el llibre? Bé, bé. Molt edificant. Sí, crec que hi puc confiar. He après a confiar-hi. Ja ho sé, no sóc millor persona. Però d'ara en endavant sento que les coses milloraran. Sí. Comtessa. Escolta. Feia molt que no venies a Barcelona. La família i els afers d'estat m'han retingut a Urgell. La teva esposa no t'acompanya? Constança ha preferit quedar-se amb les nostres dues filles. Has vingut a veure la teva mare. I a preparar el traspàs de poders d'Udalard. Ara serà ell, el vescomte de Barcelona. Només volia saludar-te. Si em dones permís, aniré a veure la meva mare. M'alegro de veure't. Jo també. Era la meva primera negociació, però em sentia segur. Com si ja ho hagués fet moltes vegades. Així, Mir Geribert et va escoltar de seguida. Ens va rebre una mica fred, però de seguida el vaig saber estuar. Vam començar parlant del meu pare, de quan érem petits i jugaven junts. Perdona'm, àvia, és el teu lloc. No me n'he adonat. Seu, seu. No té importància. Que tothom segui on vulgui. Continua. Com has aconseguit que entrés en raó? Hem hagut de discutir molt. Primer Mir sostenia que ell defensava Castellet, Santa Oliva i Calders i que per tant eren seves. Tant era que se li recordés que pertanyen a Sant Cugat des de temps del rei Lluís de França. Després de molt parlar, ha començat a cedir i a dir que només acataria un judici per al Batu. Sí, jo tampoc hi estic d'acord. Però he pensat que valia més una sessió que una negativa i li he concedit. No deus dir de debò. Sí. Li he dit que el celebraríem durant el mes vinent. Has acceptat un judici per al Batu? Era una situació excepcional i calia trobar alguna solució, àvia. La llei Goda prohibeix els judicis de Déu. Hi ha alguns barons que no se senten prou representats per la llei. Diuen que està subjecte a la fal·libilitat dels homes. No està subjecte a la fal·libilitat dels homes, està subjecte a les raons dels homes. La llei Goda és una llei creada pels homes perquè els homes es puguin entendre. No em sembla tan fora de lloc que de vegades en situacions extremes recorri el criteri de Déu. És una possibilitat a considerar. No, no ho és. No et sembla que Déu està massa enfeinat per fer de jutge en assumptes de propietats de terres? Posem la mà en aigua bullent i esperem que Déu intervingui. Per molta raó que tinguis, Déu no perdrà el temps evitant que t'escaldis la mà. Crec en la llei dels homes. Potser és imperfecta, però és l'única que tenim. I hem lluitat per ella i ho hem fet cada dia. Primer el teu avi, després jo. Ho has entès? Sí, àvia. Mengem. He acceptat el judici per al Batum perquè m'ha semblat que era l'única manera de posar fi als litigis de Mir amb Sant Cugat. Fa anys que duren. I volia evitar que es perpetuessin. No passa res. Confia en mi, àvia. Tot anirà bé. Senyora. Amb tots els meus respectes, permet que et digui que no esperava trobar-me en una situació com aquesta. Aquesta mena de pràctiques... M'alegro de veure't, Guitart.
nostre Senyor ens il·lumini i imparteixi justícia. Feu entrar els albàtols. Déu decidirà a qui pertanyen les terres en litigi i en la seva infinita saviesa ens ho mostrarà, acollint a l'aigua l'albàtum de la part que té raó. Cap dels dos albàtums no ha estat acollit per les aigües. Així doncs, tal com hem acordat, les terres en discòrdia seran repartides entre el demandant, Mir Geribert, i la part demandada representada per l'abat Guitart. Les dues parts han d'acceptar la sentència. Accepto la sentència. En nom del monestir de Sant Cugat, jo també l'accepto. Senyora, em permet unes paraules? Durant el judici. Semblaves disgustada. De vegades he de fer coses amb les quals no estic del tot d'acord. Sí, els temps estan canviant. Fa un any ningú s'hauria atrevit a demanar un judici per al bàtum. I Déu vulgui que no en tornin a demanar cap altre. Però em diuen que els barons ja no creuen en la llei. Senyora, jo sempre he cregut en la necessitat d'un poder comtal fort conèixer el territori. Però em fa por. Em fa por que es perdi, Ermessenda. El poder comtal continua tan fort com sempre. Sí. Si sí, això és el que voldríem, però... Aquest judici de Déu l'ha concedit Ramon perquè pensa que així tindrà a favor seu els nobles. Però no ens enganyem. Un comte necessita aliats menys ambiciosos. Per això sempre he buscat el suport de l'Església. Sí. I he sabut triar molt bé els teus bisbes. Oliva, el teu germà Pere, Galval. El pobre bisbe de Barcelona està molt malalt. Ara, durant el judici, he vist que no trigarà a deixar-nos. Li queda poc temps de vida. Aviat li hauràs de buscar un substitut. I has pensat en algú? Encara no. Senyora, et prego humilment que quan arribi el moment i hagis de prendre una decisió, em tinguis en compte. Has pensat en un candidat? Tu? Sí. Sé que no sóc gran cosa, però t'asseguro que si em nomenes bisbe, defensaré el poder comtal amb totes les meves forces. El ser nomenat bisbe de Barcelona? Però quins la merda. Tu mai no has tingut vocació religiosa. Ja no sóc el d'abans, senyora. La fe m'ha donat una pau que no he sabut trobar en altres aspectes de la meva vida. Però ets casat, tens dona, dues filles... Altres homes abans que jo han repudiat les seves esposes per vestir els hàbits. Saps prou bé que mai no he estimat la meva dona. M'has fet cridar, àvia? Promet-me que mai més no es tornarà a fer un judici per al bàtum. No t'amoïnis, no tornarà a passar. Els judicis de Déu són execrables. No els vull, els meus comptats. A mi tampoc no m'agraden, àvia. No hi pensis més. De tota manera, per fi s'ha acabat el conflicte. Sí, però amb una sentència injusta. Sant Cugat ha perdut la meitat de les seves terres per culpa d'una pràctica aleatòria. En un judici comú... Mir Geribert hauria acceptat mai un judici comú. Esclar que no, perquè no el podria guanyar. Ara, en canvi, s'ha sortit amb la seva gràcies a un procediment que va contra la llei. Has de reconèixer que en part tenia raó. Sant Cugat s'ha limitat a cobrar els rendiments de les terres, però en realitat són Mir i els barons del Penedès qui les ha estat treballant i defensant dels atacs dels sarraïns. Dones la raó als barons? Només dic que de vegades ets massa severa.
No es pot tenir els nobles sempre descontents perquè no podem governar amb ells en contra. També són una part important dels comtats. El que no es pot fer és donar als nobles res que vagi en contra dels teus principis, mai! Dius que no t'agraden els judicis de Déu, doncs no tornis a concedir-ne cap altre. M'has entès? Mai més. Els barons volen imposar un món on els seus interessos particulars passen per davant dels interessos de tots els altres. No podem permetre que ens diguin que la terra és seva, que se la poden quedar per la força i fer-ne el que vulguin. Hem de deixar que els pagesos puguin treballar la terra sense sotmetre's a les condicions dels barons. No ho fan sempre. Alguns són justos. Però la majoria no. Els comtes són molt més justos amb els pagesos, i també ho és l'Església. I el que és més important, molt més important, ens guiem per una llei comuna. Intentem establir unes normes per tothom que en cap cas estan subjectes als humors dels particulars. Això dona poca llibertat als barons. És que no n'hem de tenir, de llibertat! Només si els mantenim sota les nostres ordres podem fer un món més just. Podem evitar la guerra constant entre els nobles i els enfrontaments per un tros de terra. Això és el que el teu avi i jo hem defensat durant tots aquests anys de govern. Àvia, la realitat és que les coses han canviat. Els barons demanen més independència. Per poder sobreviure els hem de convertir en els nostres aliats. No acceptaran gaire més temps estar sotmesos a les nostres ordres. Si demanen una mica de flexibilitat, els l'hem de donar. Flexibilitat? Per què? Si els en dones una mica, en voldran més. Si els en dones més, ho voldran tot. Són insaciables. No s'acontentaran que relaxis una mica les lleis. Després et voldran prendre la corona i algun dia ho pagaràs. No ho pots entendre. T'has fet gran. M'estàs dient vella? No et dic vella. Et dic que els canvis no es poden aturar. Pensava que estaves preparat per governar, però ja veig que no. Estava equivocada. Sóc major d'edat. Em correspon governar i ho faré a la meva manera. Penso escoltar la veu dels barons. A mi no faràs el que vas fer amb el meu pare. No ho permetré. Fora! Gislabert? El fill de Riquilda? Fa temps que ha descobert la fe i dedica una gran part de la seva vida a la contemplació de Déu. A més, és un home amb un gran instint polític i més fidel. Senyora... Amb ell, el bisbat de Barcelona, les tres seus episcopals estarien del meu costat. T'he de remarcar el fet que ni tan sols està ordenat sacerdot i que, a més, és casat i té fills. M'ha manifestat la seva voluntat de repudiar la seva esposa i vestir els hàbits. Així ja hi has parlat. Ell mateix em va expressar el seu desig de servir Déu i el poder comtal des del bisbat de Barcelona. Esclar. M'ho havia d'haver imaginat. He d'entendre que t'hi oposes. I esclar que m'hi oposo. Un bisbe ha de tenir aptituds, és un càrrec amb moltes responsabilitats. I no crec que Gislabert sigui la persona adequada. Ermessenda. T'ho prego per la confiança que ens tenim. Un cop em vas dir que com a comtessa havies d'aprendre a deixar les passions de banda. No deixis que els sentiments del passat interfereixin a les teves decisions de govern. No n'has de fer res dels meus sentiments. En les decisions de govern cal que t'escoltis al cap i t'oblidis del cor. Hi ha moltes raons per atorgar el bisbat a algú altre. Bertran de Cardona, per exemple... Estic cansada d'escoltar les raons dels altres. Gislabert és la persona adequada. I serà bisbe perquè jo sóc la comtessa i tinc la potestat de fer-lo bisbe. Per això vull que el nomenament de càrrecs eclesiàstics depengui de l'Església i no dels comtes, que es deixen endur per les seves passions. T'estàs equivocant. M'equivoqui o no, encara sóc jo qui trio els bisbes. I el nou bisbe de Barcelona serà Gislabert. Déu vulgui que no hagis de penedir-te mai d'aquest nomenament. A casa teva. Estàs còmode? Necessites alguna cosa? No. No. Estic bé. Estic bé, gràcies. És un plaer tornar a ser a Palau, encara que només sigui de visita. He vingut a dir-te que et nomenaré bisbe de Barcelona. Ermessenda. Ermessenda. Gràcies. Tens el que vols. Era el que volies, oi? Doncs ja ho tens. No et pensis que és perquè pots fer mil que desitgis, és perquè, malgrat tot, confio en tu i sé que seràs un bon bisbe.
Gràcies, Udalard, per cedir-me a casa teva. I a vosaltres, barons, gràcies per acceptar la meva invitació. Us he fet cridar per parlar-vos d'una qüestió que m'amoïna. Des de fa un temps palpo la incomoditat i el descontent en els vostres ànims. Com a comte de Barcelona, us he volgut reunir avui aquí per escoltar les vostres necessitats. Podeu parlar amb llibertat. Què puc fer per vosaltres? Senyor, el teu avi, Ramon Borrell, va concedir terres de frontera als monestirs perquè les repoblessin. Estan exemptes de tributs. Però som nosaltres, els barons, els que les defensem dels sarraïns i no obtenim cap benefici pel nostre servei. És cert. I entenc que no ho trobeu just. Els béns que va concedir el meu avi són difícils de donar a nous amos. Però puc garantir que en el futur l'adjudicació de terres es farà d'una altra manera. Correspondran als barons que les defensin. No hi haurà lloc per l'església. Com s'ha demostrat no fa gaire, senyor, les lleis qüestionen els nostres drets. Què n'han de fer els jutges de si comprem o venem terres entre nosaltres? No entenem per què no se'ns permet fer acords privats sense la intervenció dels tribunals. Si això us satisfà, vull que sapigueu que estic disposat a fer una reforma de la llei Goda que obri a poc la porta als acords privats. Perdona'm l'atreviment, senyor, però de poc ens serveix que estiguis disposat a fer reformes si la comtessa Ermessenda s'hi oposa. És ben sabut que es nega a fer esmenes a la llei Goda. Potser ha arribat el moment d'un canvi. Què vols dir, senyor? La meva àvia és gran. Li costa entendre que el món ha canviat. Però jo estic fermament convençut que puc aconseguir reformes que ens beneficiïn a tots per igual, comtes i barons. Enfrontant-te a la comtessa, també t'enfrontes als barons de Girona. Tota la noblesa del comtat es manté fidel a la teva àvia. Amb tot el respecte, senyor. Creus que pots fer canvis sense el suport dels barons gironins? Amb el seu suport o sense Udalard, les reformes es faran. Ara bé, us necessito al meu costat. Només vull un compromís. És l'única cosa que us demano. Agrairia que consideréssiu la meva proposta i em féssiu arribar el resultat de les vostres deliberacions. Senyors. Ens està demanant un jurament de fidelitat. Els barons de Girona s'oposaran a la caiguda d'Ermessenda. Sí, però nosaltres representem Barcelona i Osona. Som prou forts per enfrontar-nos-hi. I fa molt temps que ho desitgem, o no? Mare, quin temps. Ja ho veus, a partir d'ara sàpigues que pots instal·lar-te amb mi en una de les cambres del Palau Episcopal. Ho sé, però no vull. Ermessenda em necessita més que no pas tu. Que pel que veig, te'n surts molt bé tot sol. No entenc aquesta fidelitat malaltissa. Fa 20 anys que et reté al seu costat, com si fossis la seva criada. Et va prendre Santa Cecília. Me la va retornar. Mare, el moment d'Ermessenda està tocant la seva fi. El més que triguis bé al costat de qui vols estar. Deixa estar l'anell, ja ho sabem tots que ets bisbe. I sense haver fet cap mèrit per ser-ho. Com et vas atrevir a demanar-li un càrrec així? Ermessenda sempre ha fet el que ha volgut. Ja era hora que algú s'aprofités d'ella. Fill, no et reconec. Miro i només veig ressentiment. Què esperaves? Em va rebutjar. Ermessenda m'ha donat el bisbat perquè estava en deute amb mi. Era el mínim que podia fer. Si l'únic que guardes aquí és rancúnia, no comptis amb mi per fer-te costat. Senyora, aquests juraments de fidelitat demostren que Ramon té intencions d'envair Girona. No donis temps al teu net de preparar la campanya. Ataca'l tu primer. Tots els barons de Girona et són fidels. Fes-los un senyal i plantaran cara al comte. La llei reconeix el teu dret a defensar-te. Fa més de 100 anys que els comtats de Barcelona, Girona i Osona estan units. Enviar tropes per lluitar contra el meu net significaria una guerra civil. Senyora, la guerra ja ha començat i ha estat el comte qui la declarava. Tens tot el dret a respondre-li. No vull un enfrontament armat. No repetiré el mateix error. I així, doncs? Thank you.
senda. No facis aquesta cara. No serà un marrec que em faci fora de Barcelona. Com hem arribat a aquest extrem? Que el teu propi net et vulgui prendre a Girona. No arribaré tan lluny. Però havia de venir a fer-me forta amb la meva gent. Tots els nobles del comtat estan al meu costat. Ramon no gosarà atacar mentre jo sigui aquí. Tranquil. Pere, com estàs? Han entrat a les meves terres a traïció. A mitjanit. Han incendiat els camps. Ho han saquejat tot. I han mort el meu fill. Eren els homes del teu net. Ramon, no he pogut donar ordres de matar-me. Volen que signi aquest document. M'obliga a jurar fidelitat al comte de Barcelona. Ramon ha tallat les terres de Gausfred perquè és partidari teu. I aviat ho farà amb la resta de barons de Girona que et són lleials. A ells també els obligarà a jurar-li fidelitat. L'hem d'aturar, senyora. Primer hauríem d'intentar una negociació. Per què no parles amb el bisbe Oliva? Ells no ho considero oportú. De tota manera, no crec que Ramon tingui intencions de fer cap pacte. No podem treure conclusions sense haver-hi parlat. Sapiguem primer què vol. Podríem... El comte vol Girona! I no espera trobar resistència. L'hem d'atacar. Tens tota la noblesa del comtat a la teva disposició. Retireu-vos. Necessito reflexionar. Senyora, permet-me que insisteixi en la idea d'Oliva. L'has fet cridar, oi? T'he trobat tant a faltar. Continues sent el meu millor amic. És la persona en qui més confio. I sempre hi podràs confiar. No saps el bé que em fan aquestes paraules. Necessito que parlis amb el meu net. Ho faré. Digue-li que estic disposada a pactar si ella es compromet a mantenir la pau amb Girona. I que acceptaré les seves condicions. Per aquest acord, em comprometo a no atacar la comtessa ni fer noves incursions dins del comtat de Girona. També accepto mostrar-me al seu costat en actes públics que contribueixin a reforçar la unitat del poder comtal i a informar periòdicament de les meves decisions de govern perquè sempre en tingui constància. A canvi, senyora, tu et compromets a no atacar sota cap circumstància ni la seva persona ni les seves possessions. Ha obligat tota la noblesa del comtat de Girona a lliurar-li juraments de fidelitat. A no interferir en els assumptes de govern de Barcelona. I a quedar-te permanentment a Girona. Et vol mantenir confinada. Almenys no nega la teva potestat sobre Girona. Però a quin preu? Li fa renunciar explícitament als seus drets sobre Barcelona. Fem més del que cap altre home hauria pogut aconseguir del meu net. Venir artesans de la Llombardia per esculpir els capitells de les columnes. No hi haurà en tots els comtats una catedral com aquesta. Estàs amoïnada per Ramon? No. De moment estàs respectant els pactes.
No has pensat que podria molestar-se amb alguna actitud teva? Que es molesti tant com vulgui. No el penso convidar a la inauguració de la catedral. Gran. Vaig perdent forces, precisament ara que més les necessito. Si el convidessis, Ramon ho interpretaria com un acte de bona voluntat. No et sembla que ja s'ha dit prou amb el meu net? Ermessenda. Va entrar al meu comtat a la força, va atacar les terres de Gausfred i li va matar el fill. No, un home així no s'asseurà al meu costat a la casa del senyor. Vols que vagi amb bastó? Soc gran, però no puc semblar-ho. Què? Si sabessis quantes vegades li he demanat a Déu que et concedeixi una mica d'humilitat. Aquesta catedral és obra teva i meva. Ramon no hi ha intervingut. No vull veure'l per aquí ventant-se de ser el senyor dels tres comtats. Dir-te que em fa molt content que hagin pogut arribar a un acord. La teva dona no t'acompanya? Elisabet et prega que la perdonis. No ha pogut venir, no es troba gens bé. Les dones d'ara són massa febles. Veig que he triat un bon dia per venir a visitar-te. No recordava que avui s'inaugura la catedral. Ja que ets aquí, vols acompanyar-me? Serà un honor. L'abisme entre Ramon i Ermessenda s'ha obert per sempre. Si volem fer un canvi profund en la nostra manera de fer, és el moment d'atacar el comte Ramon. I totes les seves promeses? Quantes n'ha complert? No es pot donar tasta a la mel i després demanar que esperi 100 anys a tornar-la a saborir. Ens va prometre donar via lliure als acords privats entre barons i ho ha fet en dues ocasions. Ens va prometre no dependre més de la llei Goda i encara hi ha judicis a Barcelona. Necessitava temps per guanyar terreny a Ermessenda. No, no és prou fort per fer-ho. Hem d'actuar a Barcelona, i ara és el millor moment, després del que ha passat. Ermessenda mai no ajudarà el seu net. Creieu-me, barons, Ramon ens ha enganyat. Ataquem-lo i veurem desfer-se el poder comtal a Barcelona. Quan Barcelona sigui nostra, anirem a Osona i Girona. Thank you.
tots els barons s'han aixecat contra el comte Ramon. L'han apedregat durant l'enterrament d'Elisabet. Li vaig dir, si els dones la mà, t'agafaran el braç. Ermessenda, si vas amb els teus homes a defensar Barcelona, demostraràs que els comtats estan units. Les tropes de Girona estan preparades. Només cal un senyal teu perquè es posin en marxa. És a Ramona qui pedrega, no pas a mi. Em va fer jurar que no intervindria en els assumptes de Barcelona. Si el meu nen necessita que solucioni els problemes que ell mateix ha creat, que m'ho demani. No l'hauria d'haver pagat amb el bastó, senyor. No l'hauria d'haver pagat, encara que tu saps que s'ho mereixia. Aquest noi arrogant que mai no em vol fer cas. Per què mai no em vol fer cas? Tot està a punt de trencar-se en mil bocins. Les promeses que li vaig fer al meu marit, en el seu llit de mort, els seus desitjos, aquests comtats en què sempre hem cregut, tants anys de lluita, tantes esperances. Per què no el vas fer més dòcil, senyor? Què t'he fet jo perquè em donis uns descendents tan poc raonables? Què t'he fet? Voleu la corona! Voleu la corona! Que sou que voleu! Eh! No us veniu a prendre-la! Senyor! Tenim prou homes per fer-lo reclar. Per què m'ataquen a mi? Us he donat tot el que m'han demanat i m'ataquen. Per què m'ataquen? Sou els meus consellers, digueu-m'ho! Vosaltres també penseu que m'he equivocat. Senyora. Tenim notícies de Barcelona. Sí, senyora. Els barons tenen assetjat el Palau Comtal. I Ramon? Ha fet enviar un missatger? No. Tinc tots els homes d'Empúries i els barons de Girona preparats per sortir cap a Barcelona, senyora. Només espero les teves ordres. I feu que no sopeu. Mengeu, deixeu de mirar-me. La ciutat està en calma. Les tropes de Girona i la nostra guàrdia custodien els barons rebels i els ciutadans han tornat a casa seva. Senyor, la comtessa Ermessenda t'espera a la sala del tron. Ho has entès, oi? Ens hem de mantenir units. No pots governar Barcelona sense el suport de Girona. Són tres comtats, però un no té sentit sense els altres. Sóc conscient que la meva imprudència i la meva arrogància em podien haver portat al desastre. Sense la teva intervenció, a hores d'ara Barcelona s'hauria perdut. M'hauria agradat que em demanessis que t'ajudés. No vaig gosar. M'han arribat notícies de la mort d'Elisabet. Feia molt de temps que estava malalta. Déu l'ha volgut al seu costat molt jove. I què penses fer? Un home jove com tu s'hauria de tornar a casar. Amb una dona forta que et pugui donar hereus sants. Em casaré amb qui vulguis. Estic preparat. Tria tu mateixa la núvia i m'hi casaré de seguida. Perquè tothom sàpiga que no hi ha cap discòrdia entre nosaltres. I a partir d'ara et juro que compliré els acords que vam signar. Així doncs, vols que mantinguem el pacte que m'obliga a quedar-me a Girona? No hi estàs obligada, àvia. Doncs si no hi estic obligada... Però m'agradaria que el complissis. La nostra força rau en la solidesa dels nostres pactes. Si ara el trenquem, crec que és un pacte que ens fa forts. Ramon, creus que mantenir-me confinada a Girona ens fa forts? I va la credibilitat, àvia. Després d'aquest incident necessito tornar a mostrar-me fort davant dels barons. Molt bé. Em quedaré a Girona. T'ho agraeixo, àvia.
I tu et casaràs amb Blanca. La neta duc d'Empúries és la dona que et convé. M'hi casaré tan aviat com sigui possible. Vine aquí, que ara no li has fet un petó a la teva àvia. I que em diguis qui ens té la revolta. El faré jutjar i tindrà el càstig que es mereix. N'estàs segura que ho vols saber? La revolta s'ha gestat al Palau Episcopal. L'instigador és el bisbe Gislabert. Encara no t'he demanat disculpes. Per què? Gislabert. Els humans són febles i això ens fa humans. Però hauríem de saber escoltar els consells dels amics. M'has escoltat moltes vegades. No et facis mal a sang. Escoltades les declaracions dels testimonis, donem la paraula a Gislabert, bisbe de Barcelona, sobre l'afer de l'apedregament del Palau Comtal. Senyors, he estat portat davant d'aquest tribunal pels fets desgraciats del 2 de juliol. No puc sinó atribuir a la confusió del moment el fet d'haver estat declarat culpable de l'atac al Palau Comtal. Davant d'aquest tribunal, vull proclamar la meva innocència. Sóc i seré sempre fidel al comte Ramon, a qui he servit i serviré sempre i en tot moment. Són els ossos que no em deixen viure. Ho sé, ho sé. Però no t'amoïnis. Estic bé. Com gosa dir que és innocent? Hi ha desenes de testimonis que han declarat que va ser l'instigador de la revolta i Cudelart el va seguir. Com espera que el tribunal el cregui? Què en penses? Penso que hem de ser pràctics i no deixar-nos endur per les emocions. Proposo una sentència que obligui Gislabert i Cudelart a jurar fidelitat al comte. També haurien de pagar multes pel valor de la meitat de les seves possessions. Ho acceptaran. Més això? Cal que Gislabert perdi també la dignitat de bisbe i que es faci pública la seva participació en la revolta. No ens interessa desprestigiar el bisbat de Barcelona. Estic d'acord amb Oliva. Donem també la responsabilitat a Cudelart. Que no ho veus? Si no li fem renunciar al càrrec, semblarem febles. Hem de donar imatge de fortalesa i reaccionar d'una manera clara i contundent. En sóc conscient. Si no, tots creuran que no tenim prou força per frenar cap revolta, àvia. Ramon! Gislabert és el meu nebot i el teu cosí. No ens convé destruir la reputació d'un membre de la nostra pròpia família i encara menys la d'un membre destacat de l'Església. No hi estic d'acord. Però si així ho vols, així es farà. Senyora! Aviseu un metge! De pressa! No sé quan ens tornarem a veure. Ens veurem durant tot el viatge. T'acompanyaré fins al monestir. No t'esfaràs de mi tan fàcilment. No cal que m'acompanyis. Ja està decidit. I no tens forces per portar-me a la contrària. Judici ha fet possible una... És l'última cosa que faig per tu. Potser el tribunal t'ha perdonat, però jo no et perdonaré mai.
Què és això, Blanca? El dolor ens purifica. Tantes coses. N'has fet moltes de coses. Ara el cos necessita descansar. M'havia compromès a revisar uns escrits del bisbe d'Elda. El metge diu que no t'aixequis. I t'aviso que penso fer complir les seves ordres. Tampoc no podria aixecar-me. Les cames no em sostenen. Som grans. El nostre temps s'acaba. Tinc la sensació... Has portat el diàleg a aquest món de bojos. Has fet que molta gent pugui viure en pau. I has estat el meu millor amic. Et deixaré sola, Ermessenda. Et trobaré tant a faltar. Jo també. Sigui on sigui. Intentaré continuar tot el que hem fet fins ara, fins que pugui. Déu sap que serà difícil. Tinc un net rebel, estossut. I sé que continuarà fent la seva. No li importen ni les revoltes ni els entrebancs. Se li ha ficat una idea al cap i continuarà fins a aconseguir-la. S'assembla molt a algú que conec. Contenta que has vingut a veure'ns. Raquilda, mira que ha vingut. Estefania, filla. Ets tan bonica. Ja t'ho deia jo, que eres la nena més bonica del món. Raquilda, no és Estefania, és Blanca, la dona de Ramon. Ja ho sé, que és Blanca, que et penses que ja no hi toco. Esclar que ens coneixem. Blanca, estimada, com estàs? Està molt bé, però anem a seure, que està cansada del viatge. Monsenyor. Benvinguda, filla. I com és que has vingut? Aquí no hi trobarà res d'interessant. Només dues velles que s'avorreixen. No li diguis això. Ramon ha marxat a Roma a visitar el seu pare. Serà fora més de 2 mesos. La comtessa em va convidar a visitar-la i com que... Ramon també ha vingut? No, Ramon és de viatge. Ha anat a Roma a veure el seu pare. Blanca anirà a visitar el seu avi, Oc d'Empúries. Ah, el comte d'Empúries, el conec, el conec. I també m'agradaria anar al monestir de Sant Daniel. Vull fer una ofrena per demanar que Ramon no passi cap perill en el viatge. He estat 3 vegades a Roma i t'asseguro que el camí no és perillós. Si va marxar ahir, a hores d'ara ja deu ser Tolosa. He sentit a parlar de la comtessa de Tolosa. Li diuen el Modis. Deu ser una dona horrible perquè els seus 2 marits anteriors la van repudiar. Pobre Ramon, passa la nit a casa d'una dona tan pecadora. Humbert de Cervelló porta notícies per tu. Té ordres expresses de donar-te-les personalment. Humbert, gràcies per venir. Tens notícies del meu marit? Senyora, he vingut per dir-te que el comte ja fa dies que ha arribat a Barcelona. I per què no ha vingut a Girona? Es troba bé? Està malalt? El comte està bé, senyora. M'envia perquè et faci saber que decidir repudiar-te com a esposa. Què has dit? El comte vol anul·lar el seu matrimoni per casar-se amb el Modis de la Marca. Comtessa de Tolosa. Filla. Serà teu. Has trigat a venir. El
Els meus assumptes no m'ho han permès. M'han dit que no estàs gaire bé de salut. Estic perfectament bé, gràcies. Me n'alegro. Àvia, l'estimo. Fins que vaig conèixer el Modis no sabia què era l'amor. És tan diferent del que sentia per Elisabet o per Blanca. És un amor que em fa tornar boig. Necessito estar amb ella. Per ella ho donaria tot. Ho pots entendre? Sí, ho entenc. Molt interessant. El Modis és una autèntica comtessa. És forta, intel·ligent, amb caràcter. Sé que puc comptar amb la seva opinió i que sempre estarà al meu costat. Estic segur que t'agradaria. Algú que et fa repudiar la teva autèntica esposa, la que jo et vaig triar perquè sabia què era el que més et convenia, mai no serà una autèntica comtessa. És una aprofitada. Tu no saps què és la passió. Què saps de mi per dir-me que no sé què és la passió? Jo, que vaig perdre tan aviat l'amor de la meva vida. És diferent. Si alguna vegada haguessis sentit el que jo sento per ella... Un comte ha de saber renunciar a moltes coses per complir el seu deure. I Déu sap que jo hi he renunciat. Potser et vas equivocar. Jo no penso renunciar al Modis. I renunciaràs. I no et parlo com a àvia, sinó com a comtessa. Per culpa del Modis has creat un conflicte diplomàtic amb el comte de Tolosa. No t'imagines les conseqüències que això pot tenir? M'hi arriscaré. Els barons se't van posar en contra una vegada. Si torna a passar, no vindré a ajudar-te. La situació ha canviat. Els barons ara estan de part meva. Han entès que el canvi s'ha de fer a la meva manera. No em faré enrere, àvia. El Modis i jo ens hem casat. Aquest matrimoni no és vàlid. Sí que ho és. El Modis espera un fill meu. I ha rebut les esposalles que li pertoquen. El bisbat i el comtat de Girona. Girona és meva. El meu marit me la va donar com a regal de noces quan ens vam casar. No la pots donar a ningú! Ja està fet. Si no renuncies a aquest matrimoni, demanaré al Sant Pare que us es comuniqui a tots dos per adulteri concubinat. I ben juro que ho aconseguiré. Si t'atreveixes a fer-ho, prepara't per les conseqüències. És una bogeria. Prou! Seré jo qui li demani al Sant Pare l'excomunió d'aquest parell d'adúlters. Val més deixar les coses com estan. No, Blanca és la meva protegida. Si l'abandona ella, m'abandona a mi. T'hi jugues la vida. Ja l'he viscut de frau, la vida. Ah! No, estic bé. Deixeu-me pujar sola. No em deixeu, he dit! Jo aniré a Roma. Ja aniré. Anirem a Roma. És la meva àvia qui ha trencat el pacte. Vol demanar l'excomunió. Només és una amenaça, senyor. Acabarà cedint. No menyspreis la tenacitat de la meva àvia quan s'entesta a aconseguir alguna cosa. No hi ha ningú als comtats que suposi el teu matrimoni, tret d'Ermessenda. No necessites la seva aprovació. Si alguna cosa he après és que he de mantenir els barons sota control. Amb quina autoritat podré enfrontar-me si la meva pròpia àvia demana la nostra excomunió? La situació al comtat de Barcelona és estable. Els barons estan contents amb les noves lleis que has promulgat. Et garanteixo que no hi ha ànims de revolta. L'últim cop que la meva àvia i jo ens vam enfrontar vaig estar a punt de perdre la corona. Si ella no hagués intervingut... Ramon, cal avançar-se. Hem d'anar a parlar amb algú que ens pugui ajudar davant del Sant Pare. No, no demanaré favors d'un traïdor. Sí, és un traïdor, però ara és l'única persona que pot desfer el mal que pretén fer la teva àvia. Comte. Comtessa. Ha rebut el meu missatge? He rebut, senyor. Així doncs ja saps que Ermessenda i Blanca han aconseguit que ens excomuniquin. Volem saber la teva opinió. Un ordre d'excomunió del Sant Pare no és fàcil de revocar. Si no m'equivoco, monsenyor, no seria la primera vegada que el Sant Pare reconsidera les seves decisions. Tens raó, senyora, però no sé si sóc la persona indicada per demanar-li.
Tothom parla de la teva habilitat diplomàtica. T'agraeixo que els escoltis, però fa temps que vaig comprendre que m'havia de limitar els meus deures com a bisbe. Aquesta és una bona ocasió per demostrar que pots ocupar-te d'altres assumptes i alhora mantenir-te fidel a la Casa Comtal. Sí, però a quin membre de la Casa Comtal, senyor? És la comtessa Ermessenda qui ha demanat les excomunions. Perdria la seva confiança. És la meva confiança la que necessites. Pel Sant Pare, senyor, Déu sap que qui governa els tres comtats encara és la teva àvia, una comtessa molt generosa amb l'Església. Per cert, no m'estranya que Roma escoltin les seves demandes. Ara bé, si la comtessa perdés el seu poder, un poder que d'altra banda només manté a Girona, ni el Sant Pare gosaria excomunicar el comte de Barcelona. I aquesta proposta, monsenyor, neix del teu amor per en Ramon o del teu odi per Ermessenda? Senyora, permet que aquest pobre bisbe guardi algun secret. No em volia dir que estava malalt. No em volia amoïnar. I se n'ha anat, pobre Pere. Ell també m'ha deixat. I només et tinc a tu per parlar. I tan sols sé si m'escoltes. M'han dit que Ramon i el Modis actuen com si el Sant Pare no els hagués excomunicat. Es presenten en actes oficials com a comte i comtessa. I amb el veïna plàcid de Gislabert. Gislabert. El Modis ha parit dos mascles, dos bastards. Sí, bessonada, és un mal presagi. Els germans que han hagut de compartir el ventre de la mare no sabran compartir la corona. Però són dos fills. És més del que Blanca va donar Ramon. Pobre Blanca, era ben poca cosa. Les dones d'ara ja no fan res. Els barons joves les tenen arraconades. Te'n recordes quan érem joves, Riquita? I acompanyàvem els nostres marits al camp de batalla. I presidíem judicis i consells. Te'n recordes? No em diguis adéu. Vinc amb tu. Pot ser perillós. Res no em fa por si estic amb tu. M'has deixat viure tants anys. He tingut temps de veure com morien tots els que estimava, com em traïen els que creia lleials, com el món en què sempre he cregut s'ensorra per deixar pas a la foscor. Si encara em mereixo una mica de pietat, senyor, et demano que te m'emportis d'una vegada. Ara, fes-ho ara, abans de veure com em prenen el poc que em queda. Sempre he sabut que tard o d'hora rebria el meu càstig. Que així sigui. Així tu ets el Modis. Per fi ens coneixem. Benvinguts a Girona. El Modis? El dia que ens vam casar et vaig regalar com a esposalles al comtat de Girona. Les circumstàncies no m'han permès fer-te'n donació fins al dia d'avui, en què la meva àvia Ermessenda, pel gran amor que ens té, ha cedit els seus drets i ha promès fer que el papa Víctor de Roma aixequi l'excomunió que ens va llançar per la seva instigació.
esposa i companya meva, disculpa'm per haver trigat tant a donar-te allò que et correspon per dret i per voluntat meva. Avui compleixo allò que et vaig prometre. Senyors, saludeu el Modis, comtessa de Girona. Riquilda. Riquilda.